Fondarella torna a acollir el Festival Cua d'Estiu, una iniciativa que va néixer amb la voluntat de divulgar la cultura i el patrimoni a través d'espectacles de petit format. Els promotors del projecte, la companyia Teatre de Butxaca i la productora La Gata Roja, pretenen que el públic gaudeixi dels espectacles al mateix temps que descobreix racons emblemàtics amb una arquitectura singular. Jardins i estances de particulars seran els escenaris dels espectacles que s'han programat i que es representaran majoritàriament els divendres i dissabtes de setembre. És per això que la nova programació es va presentar en els Jardins de Cal Convelles, un edifici que es coneix com el castell de la població del Pla d'Urgell. El nostre municipi, i ens trobem avui aquí i us agraïm la presència per poder donar difusió i per poder ensenyar i explicar a tothom i donar a conèixer aquesta proposta que des de l'Ajuntament, en col·laboració, organitzant-ho i dirigint-ho, el Teatre Butxaca, el Jaume Jovells, el David Prades de la productora musical La Gata Roja, doncs presentem en aquest format que en diem Cua d'Estiu. Cua d'Estiu va ser una experiència que l'any passat es va plantejar, precisament pel Jaume Jovells i el David Prades, en el sentit de proposar al municipi de Fondarella que en el final d'aquest episodi de calor doncs poguéssim fer això, la traca del que han estat totes les activitats culturals al nostre municipi. Destacaríem sobretot l'ampliació de la programació, no? I que això és resultat de la bona acceptació de l'any passat, és resultat de que la gent va respondre, i va respondre la gent del carrer, la gent de la comarca, la gent de Fondarella, i la gent a nivell particular, doncs, per això avui som aquí, a Cal Convelles, perquè hi va haver una resposta positiva, inclús de dir, l'any que ve us deixem casa nostra. O sigui que això seria. Llavors l'ampliació, hem passat de 4 espectacles a 8, i també el ventall d'espectacles, doncs hem procurat que sigui teatre, música, dansa, espectacle per a tots els públics, o sigui, hem ampliat una mica, i també amb horaris. Fem un espectacle un dia a les 8 de la tarda, per a tots els públics, una mica juguem amb això, això seria una de les coses a valorar. I aquest any es fa a la plaça de l'Ajuntament, el primer dia, que penso, bueno, el David us ho explicarà, és la, o sigui, és la traca inicial del festival, I llavors es fa a Cal Ros i a Cal Convelles. I tenim Cal Renyer, que l'any passat ens el van deixar per fer la roda de premsa, per fer activitats, que també tenim com a recurs. Jaume, aquest any dupliquem els espectacles. Comencem amb un espectacle del Botifarra. Quan vam començar aquest cicle sempre vam pensar que seria una cosa de proximitat, però com sempre nosaltres parlem és mirant cap al sud. És a dir, si sempre hem de llogar algú que no sigui de les terres pròpiament de Lleida, sempre pensem en el País Valencià o això. I aquesta vegada vam pensar amb el Pep Jimeno, el Botifarra, que farà la traca d'inici, i serà un espectacle més amb els concerts convencionals. Vull dir, fa un espectacle com més dalt d'una tarima molt gran, amb els bats de so que toquen, i per això ho farem a la banda de davant del Cal Ros. Al plaça de l'Ajuntament. Al plaça de l'Ajuntament, correcte. I llavors els altres espectacles que sí que continuen amb la Cua d'Estiu d'aquest any, doncs sí que ja t'agafen la filosofia de l'any passat, que és una filosofia de petit format, 3-4 persones dalt de l'escenari, i aquest any jo crec que hem ampliat disciplines. És a dir, l'any passat era molt centrat en un tema molt musical, i aquest any doncs, fem un tema de dansa de la companyia de la Montse Miret. Fem el dia 7 de setembre, el dia 10 de setembre hem mirat aquesta terra, que és un espectacle de teatre de butxaca sobre textos de Salvador Espriu, que aquest any és l'any Espriu. Després continuem amb Romansos de Fil i Canya, de Carregades de Romansos, que són un quartet de veus femenines de Lleida, que fan tradicional. Divendres, el dia 20, fem el 16 de Lleida, que això és un espectacle nou, organitzat pels Quartana, que és una formació de música popular, però que ha fet un espectacle també amb col·laboració del Jaume Jovells i d'altres d'allò, d'altra gent, sobre el setge de 1707 de Lleida. Aprofitant també que l'any que ve serà els 300 anys del setge de Barcelona, hem cregut, bueno, oportú que serà un espectacle realment interessant.
I acabarem amb Teatre Butxà, que també hem fet aquí una vegada, que és un espectacle de contes. Per tant, la varietat, o sigui, no es centra específicament en el que és música, sinó que intentem, dins del petit format, agafar tots els diferents disciplines d'art. Lo del 1707, l'espectacle del 1707 és una prèvia, vull dir, és un espectacle que s'està treballant, que està creixent, i el plantejament és molt interessant. Una persona dels Quartana va descobrir una peça d'un compositor francès que parlava sobre el setge de Lleida del 1707. La va sentir en un concert i llavors això li va obrir els ulls i va dir aquí hi ha un punt de partida. I llavors l'espectacle és amb els Quartana i Teatre de Butxà, que d'alguna manera doncs, ells hi posen la música i nosaltres hi posem els textos, no? Perquè hi ha la música francesa, per entendre-mos... No expliquis tot, Hi ha la música francesa i també hi ha la visió de la gent del carrer del setge. Vull dir, és un espectacle músic teatral, bueno, no sé, parateatral en dirien els 70. I que us recomano de veure perquè pot ser el preludi o l'inici d'un espectacle recurrent, aquest 300 aniversari. La presentació va finalitzar amb un tast d'espectacle que van dur a terme la parella Anna i Isaac, posant percussió corporal al tema Not Worthy.